Pepe Torni. Comencem pels guants, que és molt important. El ganivet, vale. I les pinces per si hi ha alguna cosa una mica més gruixuda. Umi! Quines cametes que tens més maques, Ireneta. Oh, sí. Aquesta de Ireneta té unes cames. Fixeu-vos-me quina meravella. Pues ja, què tenim per aquí? Cogombres en tenim o no en tenim? No ho sé, però en tenim. Aquí n'està creixent. Aquí n'hi ha un que pot creixer una mica més. Aquí també. Aquest sí que ho veu. Té les mides reglamentàries. Ni massa gros ni massa petit. Per tant, per una amanida ja en tenim prou. És important revisar bé perquè a vegades se'n queda algun que no ho veu. I llavors... Gros, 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 gros. Següent torn. Següent. Què tenim per aquí? Moltes flors. I un carbassó. Vull dir quina aquesta. Que xula. Hi ha una... Hi ha una vella dintre. Una vella dintre. Vella una vespa. No, és un tipus de vespa. Un tipus de vespa. Va, haurem de vigilar i fer-la enfadar. Perquè no cal que ens pigui. Tenim aquest i ja el collirem perquè si no serà massa gros. Ens esperem gaire a collir-lo. Aquí els hi portarem aquell parell a minimitzar. O sigui que de moment comptem que n'hi ha 1, 2, 3, 4, 5. 5 futurs cogombres. Aquí ho he trobat. Sí. Dos més, 3. 3 més aquí s'ho tenien. 4. 4, 4, 4 més. Més. I aquí es veuen els que s'han anat collint. Les puntes, aquestes. I aquest que ha trencat el color. Doncs ja el traurem, perquè si és la plaça no tindrà tanta feina. Cargola i descargolant. Que fa un divert, si no sé. No, és que s'ha estat a lluny. Ah. Ara. Ara. Ah. Ja m'hi ha entrat molt. El cul vermell. Un parell de dies i ens el podrem menjar. I des d'aquí em veig molt de verds, molts de verds. Quin branc, quina branca. Així està com ho fas ara. Així està com ho fas. El cul vermell. Sembla un nas. Sí. Sembla un nas vermell. Ui, tala! Que guapa! Ai, cony. Ja em diuen sobre, cony. És que està ficada d'una manera. Ara. Ara, hop. La vedínia blanca. Aquí la tenim. I una mida bona. Ja ho tenim. De moment, això. Ja. Què tenim avui? Avui tenim un cogombre, un carbassó, tres tomàquets i una aubergínia. Satisfeta? Molt. Ara l'únic que em falta és que tots aquests que són tan grossos se'n madurin. Una vegada. Però podem menjar. I ara Dixit. One, two, Pots tenir-me! Escriu un comentari, subscriu-te al canal i aconsegueix el teu pot personalitzat. Promoció vàlida fins a esgotar existències!